teléfono de mano portátil con un cable muy largo de extensión. Estamos saliendo ahora al vestíbulo de la calle de Caspe, de su casa de Radio Barcelona. Yo quería salir aquí solamente para verles. Déjenme que me acerque, por favor, aparten esos cordones. Yo quiero verles y hablar con ellos. Quiero verles y hablar con ustedes y darles las gracias por su paciencia y por su generosidad. No me lo dé a mí. Por aquí, por favor. Un recibo enseguida, 1000 pesetas a este señor. Atención. Muchísimas gracias a todos. Dios les pague lo bien que se están portando. Y a usted también, señora. Perdón. Vamos a ver, señora, muchas gracias por haber venido. Muchas gracias a todos por los donativos que nos están trayendo. Quiero decirles que en Radio Barcelona estamos todos sinceramente conmovidos por estas demostraciones. Muchas gracias a todos, de todo corazón. I és la veu del periodista Joaquín Soler Serrano, locutor de Ràdio Barcelona durant el programa especial que es va emetre els dies després de la riuada de 1962 que va afectar al Vallès Occidental. Ben segur que ho recordeu, tal com hem pogut comprovar amb els oients. La matinada del 25 de setembre, un gran aiguat es va endur tot el que va trobar al seu pas per Terrassa, Les Fonts i Rubí. Van ser 3 de les poblacions més afectades. En total, estem parlant d'un miler de persones que hi van perdre la vida i moltes que van resultar afectades. Molts damnificats eren immigrants que havien arribat a la zona del Vallès a treballar en la indústria i s'havien establert amb les mínimes condicions. Després de les riuades es van haver d'anar reubicant a Sabadell i Terrassa, però també en d'altres indrets com Badalona, en concret al barri de Sant Roc. Va ser aquell fatídic 1962 quan va néixer una barriada amb molta immigració provinent d'arreu d'Espanya que venien a treballar a Catalunya. 7 anys després, el 1969, va néixer el Centre Social Cultural Sant Roc, ara conegut com a Fundació Ateneu Sant Roc. La finalitat, afavorir la cohesió social del barri, donar xupluc i resposta a les necessitats que anaven sorgint. La protagonista d'aquesta nit ja està lligada des dels 16 anys, quan va començar a assistir a l'esplai del centre. Amb ella despleguem el mapa d'amics. Parlem de Maria Plasència, de 28 anys i de Badalona. Quan tenia 16 anys va entrar a l'esplai Borinot de la Fundació Ateneu Sant Roc i segueix vinculada. Segueix la cadena de Jessica Fernández, voluntària a FASFI. Maria, tu ets força jove. No sé si n'havies sentit parlar a casa de l'arribada de gent després de l'arribada del 62. Sí que n'he sentit a parlar perquè bàsicament va ser la formació del barri, no? Va ser com va néixer, no? Després d'aquestes riuades va ser quan va créixer de cop en un lloc on no hi havia res, tot aquest barri, per poder rebre aquesta gent que venia d'aquestes zones d'altres zones de Barcelona, més tota la gent que va arribar durant aquella època d'altres comunitats autònomes d'Espanya, com serien Andalusia i Aragó, i una d'aquestes famílies va ser la dels meus avis. Llavors, tota aquesta barreja de persones va arribar a aquest Sant Roc nou. Llavors, clar, la part dels meus avis també forma part de la història del barri, no en si, que van arribar més o menys quan el barri ja estava creat, una miqueta més tard, potser. Aquesta immigració ens remuntem més o menys a la dècada de finals dels 60, principis dels 70. De fet, avui en dia, al barri de Sant Roc de Badalona també viu una diversitat de cultures, perquè hi ha vingut persones pakistaneses, marroquines, xineses. Com es veu al barri des de l'Ateneu? Bueno, no és que es vegi des de l'Ateneu, sinó que en comptes que sigui així com des d'una vitrina, és més com el viu, no? Perquè al final la idea és que l'Ateneu formi part del barri i estigui allà ajudant, no? Perquè sempre ha sigut un barri que, durant tota la història ha tingut sempre aquest punt com una mica de barri desfavorit o amb exclusió social, sigui pel motiu que sigui. Llavors, doncs, des de l'Ateneu sempre la idea és treballar perquè el barri segueixi endavant i millorar-ne les condicions de tota la gent que hi viu. Maria, la missió de l'Ateneu és afavorir la cohesió social del barri de Sant Roc. En 50 anys m'imagino que aquesta missió no deu haver canviat gaire. Sí, des que l'Ateneu s'ha anat formant al llarg dels anys dins del barri. I sí, la idea és aquesta, no? Al final és un espai on tothom hi té cabuda, i igual que el barri té molts tipus de persones diferents, doncs a l'Ateneu també ha d'haver-hi molts tipus de persones diferents, i una mica la idea és aquesta. L'Ateneu ofereix activitats de tot tipus. Té projectes destinats als infants, com el centre obert o l'aula oberta, per als joves amb l'esplai Borinot, on va començar la Maria, i altres grups d'adults que fan activitats durant l'any, com teatre o ioga. Maria, vas començar vinculada a l'esplai Borinot. En quines activitats estàs vinculada ara? Doncs
Sí, vaig començar sobretot vinculada a tot el tema d'infància, no? Sent monitora, a l'Esplai Borinó, després totes les activitats de vacances, casal d'estiu, colònies, casal d'agost, i després vaig estar també al projecte Aula Oberta, que és un projecte de l'ús del català com a eina per expressar-se. En un principi hi ha una idea cap a tot el tema de nouvinguts, però després s'ha anat adaptant a que qualsevol infant que necessiti l'expressió a través del català i ho necessiti i té cabuda en aquest projecte. I amb els anys, doncs, clar, tot evoluciona, hi ha altres feines, la vida et va canviant i potser pots dedicar menys temps físic, no?, d'estar allà en el dia a dia amb els nens, nenes, i ara doncs estic a un altre punt i col·laboro en altres parts de l'Ateneu, que és en la comunicació de la Fundació, no? I ajudo una mica amb les xarxes socials, amb tot aquest tema. L'Ateneu és un punt important del barri de Sant Roc, i per tu, Maria, què representa l'Ateneu? Bueno, per mi és una part molt important de la meva vida en general, perquè he estat vinculada tota la vida i perquè és com que d'una manera o una altra sempre he intentat tenir la meva vinculació. Potser hi ha hagut moments en què he estat més allunyada o moments que n'he estat més ficada, però sempre he estat allà, no? I és com que tampoc no em faig la idea de que no hi sigui en un futur, tampoc, no? Sempre he buscat la manera de ser-hi present, perquè m'agrada col·laborar-hi, perquè m'agrada ser-hi, perquè m'agrada la gent i m'agrada la funció, al final, i la idea que es vol aconseguir amb tot aquest treball diari. Ja per acabar, no sé si voldries aprofitar per dir alguna cosa als oients de la nit dels ignorants. Doncs, parlant del tema voluntariat, simplement que per mi ha sigut com una cosa molt important a la meva vida i que no... Vull dir, com que la necessito ja, s'ha quedat amb aquesta idea en mi, i que qui no ho hagi provat, que trobi el seu lloc, perquè hi ha 1000 maneres de ser voluntari a qualsevol lloc i cadascú pot trobar el seu espai i la seva manera de participar. I al final, ja no és una cosa només ja de fer pels altres, sinó que és per tu mateix. Segueixes la cadena de Jessica Fernández, voluntària a FASFI. A qui li voldries passar el testimoni? M'agradaria passar-li el testimoni a la Dolors Sas, de l'entitat de la Salut Alta. Perfecte, doncs apuntat el nom de la Dolors. Moltes gràcies, Maria, per explicar-nos més coses de la Fundació Ateneu Sant Roc, i enhorabona per aquests 50 anys. A vosaltres, moltíssimes gràcies i bona nit. Bona nit. Tanquem amb una frase del popular comunicador de Telecinco, Jorge Javier Vázquez, que va néixer, créixer i estudiar al barri de Sant Roc de Badalona fins que va fer 25 anys, quan es va traslladar a Madrid. El presentador va confessar al programa El Convidat d'Albert Om que li feia vergonya dir que era de Sant Roc. No estava ben vist. Diu que per evitar-ho comentava que vivia a prop dels bombers. Si voleu conèixer més a fons la feina que fa l'Ateneu, podeu visitar la seva pàgina web, fundacioateneusantroc.org. Amb el testimoni de Maria Plasència tanquem el mapa d'amics d'avui.